Hola, som el Raül, que el podeu veure crec que aquí al meu costat, o si no aquí, i jo sóc el Sergi i el vostre professor, bueno, també el nostre, perquè va ser de socials també el nostre professor, ens ha demanat que us fem un petit vídeo on parlem sobre el nostre pas per l'institut, el nostre futur, és a dir, el futur que hem desenvolupat a la universitat i totes aquestes coses que suposo que esteu fent en la setmana de l'orientació. I res, com he dit, sóc el Sergi, jo tinc 22 anys, soc mestre d'educació primària, vaig estudiar la carrera, el grau universitari en mestre d'educació primària a la Universitat de Barcelona i, com us podeu haver imaginat, vaig estudiar al Carles Vallbona i vaig fer, encara que sigui una mica paradògic, vaig fer el batxillerat científic, però al mig del batxillerat vaig canviar la meva decisió, ja ho explicaré més endavant, i al final vaig fer una carrera més social, més humanística. I ara el meu company Raül explicarà, es presentarà. Bueno, jo em dic Raül, tinc el grau en Psicologia, com podeu veure aquí. Com a puntualització diré que Alberto no era profe de socials, era profe d'història, però bueno, pequeñ apunte. Jo vaig fer amb el Sergi el batxillerat científic, cosa que estic molt content, perquè la I meva l'ESO, carrera... i l'ESO. I l'ESO també. Bueno, vale, l'ESO també. Bueno. Estic molt content perquè sempre m'ha agradat molt la biologia i tal. A més, la meva carrera té una gran part de biologia i de matemàtiques, encara que molt poca gent sap. Fem l'estudi del cervell exhaustivament i sense el batxillerat científic és pràcticament impossible treure-se-la. O sigui, conec un cas o dos que van fer el social i van poder estudiar molt perquè les assignatures que ponderen més a la selectivitat és biologia i mates, perquè us feu una idea. Jo, la meva carrera m'encanta, m'agrada molt i ara mateix tinc la menció de Salut i Clínica d'Adults i estic pendent a veure si puc entrar en un màster, que m'interessen dos màsters, que un és el general sanitari, que seria el que és la clínica d'hospital, i l'altre és el neuropsicòleg, que és aquell professional que s'encarrega de tractar patologies que estan relacionades amb les lesions cerebrals. Per exemple, seria, jo què sé, des d'un autisme, des d'un TDAH, fins a un tumor en una part del cervell i ho relacionem amb la conducta, ho relacionem amb tot i fem una sèrie de rehabilitacions en base a l'adaptació a aquella persona a la societat. Pots parlar, Roberto, també? Sí? Vale, no, res. Ens han demanat que, a part que ens presentem i això, que més o menys ho hem fet, jo m'he deixat dir que sóc especialista en educació física, però és una cosa no gaire rellevant. Que us donem consells i diferents consells i diferents orientacions amb que us poden ser útils. A veure, jo parlaré de la meva experiència, segurament el Raül parlarà de la seva. Cadascú té experiències diferents, no tothom viu de la mateixa manera una etapa. Cadascú té la seva experiència, per tant, no us guieu ni de la meva ni de del Raül. Agafeu el que creieu que us pot interessar i a partir d'aquí, doncs, decidiu i construïu el vostre futur. M'ha quedat molt bé, I res, no. Primer de tot, jo us aconsello que no us deixeu guiar pel que us digui tothom. És a dir, jo quan vaig decidir fer de mestre, molta gent em deia, ostres, estudiar per ser mestre, ostres, tu aniràs a fer de mestre, ostres, tu no sé què, ostres, tu no sé quantos, però veritablement és el que jo volia i veritablement és el que m'agrada i em veig tota la meva vida laboral fent de mestre. Per tant, jo us dic, com a primer consell, és que no us deixeu influir. És a dir, feu el que us agrada. Pot semblar un tòpic, però penso que és molt important, perquè tant el Raül com jo coneixem casos que van començar
a la universitat o al batxillerat fent una cosa que no els agradava, si m'equivoco, talla més, Raül, i ho van acabar deixant. Per tant, no us deixeu influir per ningú, sinó que seguiu el vostre camí i feu allò que veritablement us agrada. Què creus? Jo estic d'acord amb tu. Crec que igualment ens fan triar... Bueno, ens fan prendre un tipus de decisions que són superimportants per la nostra vida quan no tenim capacitat realment. Perquè a mi em van fer triar el batxillerat, quin tipus de batxillerat volia fer quan tenia 16 anys o 15. Raül, aquest vídeo va per a aquesta gent. Vale, doncs mira, no, o sigui, sabeu que el que feu segurament la cagueu. O sigui, no vulgueu encertar del tot, perquè és impossible. Llavors, guieu-vos pel que us agrada. Si no sabeu que us agraden moltes coses, us recomano que us dediqueu un dia a dir, hòstia, què vull fer jo amb la meva vida? I us dediqueu un dia a pensar si voleu fer carreres, si voleu fer graus superiors, si voleu fer tal, què us agrada fer? Llavors, un dia sencer a fer-ho. Jo, per exemple, abans de fer la selectivitat, tenia clar que volia fer psicologia, però dubtava entre altres carreres de la salut, com per exemple fisioteràpia, infermeria, també vaig pensar. Però vaig estar un dia sencer pensant, mirant sortides i assignatures i tal, i vaig pensar, hòstia, tu, quan tinguis 50 anys, no ara, aquest jove, quan tinguis 50 anys, et veus aquí o aquí? I vaig dir, hòstia, però tinc molt clar que em veig aquí. Saps? Però això va ser durant un dia. Igualment, el dia abans de fer la preinscripció de la selectivitat, quasi la lio i dic un altre que no era, però perquè és normal estar nerviós. Però el que heu de fer és centrar-vos en el que voleu fer realment. O sigui, no el que vol fer Pepito i a lo mejor ell lo hace. Jo tinc un amic que, mira, ara està fent nutrició, que la seva carrera, o sigui, li encanta, i el tio quasi fa biotecnologia, que no va entrar perquè la nota no li va entrar, i quan li preguntaves per què volies fer biotecnologia, deia, hòstia, és que un altre company nostre té el cosí que fa biotec i està a Chicago. En sèrio vols maniobrar la teva vida en base a anar a Chicago, tio? O sigui, sembla que és normal perquè sou joves, tio. Sou joves i penseu, venga, pues me molaría irme a vivir a Estados Unidos, però si tampoc és tot, saps això? S'ha de focalitzar molt la idea abans de fer una tria, perquè la tria que feu segurament serà troncal per la vostra vida. Sempre es pot tornar enrere, però... Bé, suposo que la gent que veurà el nostre vídeo segurament ara estan per decidir el batxillerat o ja l'han decidit. Teniu la capacitat de corregir. Jo vaig començar un científic que després he fet un humanístic. És a dir, igualment que feu un recorregut preuniversitari o precicle o el que vulgueu fer, que no sigui el que fareu, a mi em va enriquir, per exemple, fer biologia i fer química amb uns coneixements que després a la universitat tenia i molts companys i companyes meves no sabien. I, per tant, tot suma. Si el Raül està d'acord. Jo estic super d'acord. I crec que a més que a la vida no es pot ser reduccionista, és a dir, no et pots centrar només en el científic o en l'humanístic i no moure't d'aquí, perquè si no ets una persona molt limitada en aquest sentit. Llavors, jo crec que el Rode va fer molt bona opció de triar el científic, perquè crec que va aprendre coses que no hagués après mai a la seva vida, perquè realment tu no pots estudiar biologia quan acabes, és molt estrany. Llavors, crec que la formació... O sigui, no hi ha formacions dolentes, saps? O sigui, no és hòstia, vaig fer l'humanístic i ara vull fer, jo què sé, infermeria, quina cagada. No has cagat, tio, saps? Jo què sé, llatí, saps economia, doncs saps molt més que jo. Saps? Vull dir, el saber no ocupa lugar. Sigue. No, res. Això. També podríem comentar potser sobre i aconsellar sobre el pas de quart d'ESO a primer de batxillerat.
perquè no és per assustar ni espantar, però és un gran pas. És a dir, si... No, Raül, no riguis, és veritat, a mi em va passar. Jo parlo de la meva experiència. Si a quart d'ESO feia o estudiava per un examen en 3 dies, sent molt optimista, a primer de batxillerat vaig començar estudiant fent la mateixa dinàmica d'estudi que a quart d'ESO i què em va passar? Que el primer trimestre va ser un desastre. Bueno, un desastre. Comparat amb les meves notes de normal, que treia normalment, doncs vaig baixar molt. I és d'adaptar l'estudi a la nova exigència que té el curs. Per tant, Jo, per exemple... avisats esteu. Jo, amb la meva experiència, haig de dir que no vaig aprendre a estudiar com a tal fins que no vaig arribar a la uni. Sí que és veritat que el nivell d'exigència del batxillerat és un salt qualitatiu molt important respecte a l'ESO. I tothom ho diu, tothom ho diu. I, a més, no només que sigui realment, sembla molt catastrofista, saps, el missatge, però ara, els que tingueu clar que voleu estudiar carreres, que la nota és alta i tal... I que si no es fa batxillerat no passa res. Exacte. No, però no podem opinar nosaltres, perquè cap dels dos ha fet el batxillerat. Suposo que per exemple... Hi haurà gent que enviï vídeos que hagi fet FP o grau. Ja, suposo. Bueno, i si no, a la meva carrera de la universitat hi havia algunes noies que havien fet un grau superior i aquestes noies van arribar molt més formades que nosaltres. Per què? Perquè fer un grau superior és bastant més professionalitzador que fer batxillerat i està més enfocat cap a un camí. Cadascú pot fer el que vulgui. Uns són menys anys i l'altre són més anys, però al final tot porta a Roma, que diuen. Per tant, cadascú que faci el que vulgui i el que cregui. Però res és millor ni res és pitjor, això ho vull posar en valor. Jo, per exemple, tinc amics que estan guanyant molt bé la vida, van fer, del que jo conec, van fer el grau superior de tècnic electricista, Alberto Garrido es diu, i ara és la màquina, vull dir, ara és més, està fent treball d'enginyer amb temes de xips i coses, vull dir que no hi ha un sol camí. Jo sempre abogo per la universitat perquè a mi m'ha agradat moltíssim l'experiència també, però tinc clar que no és l'únic camí i que no hem de ser capacitistes en el nivell de dir, hòstia, doncs el bo és la universitat i l'altre és dolent. No estem dient això. I sobretot, fa uns quants dies vam venir a l'institut, abans que es parés tot i que el món canviés, a segon d'ESO a fer una xerrada. Va estar molt bé, però als vostres companys de segon d'ESO els hi vam dir que sobretot gaudissin del recorregut. I penso que els dos us podem afirmar que des de la nostra edat, i nosaltres també ho fem, suposo, ara mateix, sense que ens donem compte, és que gaudim d'allò que fem i del recorregut que decidim emprendre, perquè al final és el que ens queda, les vivències, els companys, les companyes, anècdotes amb mestres. Fa uns dies, quan vam venir a l'institut, ens vam trobar uns quants mestres o professors que havíem tingut i el millor és trobar-nos i recordar velles anècdotes. I tot això passa si estem a gust fent el que fem. Per tant, recalquem que heu d'estar a gust fent una cosa. Si no esteu a gust fent això que decidiu fer, no passa res per aturar-se, repensar i tornar a començar o emprendre un nou camí. Què penses, Raül? Jo estic d'acord. Però... I realment... No. Bueno, és que al final el que us diguem, com hem dit al principi, agafareu un 1% si és que l'agafeu. I l'important és que sigueu vosaltres mateixos, realment. És molt romàntic, però si la cagueu, que la cagueu fent alguna cosa que us agrada
i que si la cagueu digueu, hòstia, doncs mira, la vaig cagar, però perquè realment ho sentia que ho havia de fer. I ja està. I ja podíem acabar, no? Perquè ens estem enrotllant que flipes. Ja. No, res. A mi m'agradaria recordar, Jo fallo, sobretot... o sigui, no l'escolto molt bé. Llavors Bueno, l'estic llegint als llavis i no, no, jo diu una només merda. vull recordar que en aquests dies que estem passant, que no sortiu de casa, que us renteu les mans, que tossim aquí i aquestes coses molt importants. Bueno, i jo com a últim missatge és del dia 11 de quarantena. No Nostre. sé si sobreviurem, però si sobrevivim, pues seria un honor per mi estar en les pròximes jornades de manera presencial. Ah, i qualsevol cosa o dubte que tingueu, que li demaneu al vostre professor al nostre mail, o, bueno, jo em dic Sergi Rueda, ella es diu Raül Sánchez, ens busqueu o el que sigui, i ens podeu preguntar el que vulgueu. Estem a casa avorrits, bueno, el Raül té feina, jo no tinc feina, per tant, qualsevol cosa que sigui per omplir el temps, benvingut sigui. I poc més. Recordo Raül Sánchez, Sergi Rueda, ens podeu buscar, escriure, preguntar al vostre professor i res. Molts ànims i res. Endavant. Ha sido un placer. Adeu.